ens incomodin i no sabríem explicar del tot per què no voldria veure un pobre com el meu canviant la llengua. No sé per què, però no ho podria suportar. Quan les paraules no poden explicar-ho, no hi ha cap dubte que és un sentiment real. No voldria veure una terra que les ànimes escalfa, caient rendida a un genocidi cultural. L'essència de la teua idiosincràsia, perduda en un món industrialitzat. Si pots sentir el cor, és que t'han colpejat. Defensa-la i no la deixes matar. I si ara diuen que un radical pareixés, és que la seua estratègia ha funcionat. Sempre intentaren del tot erradicar-nos com a poble, així més fàcil ens podrien expoliar. Tot s'ho quedaren i el cap també ens cegaren, a fi de fer-nos al seu regne ofrenar. I ens atacaren la nostra llengua, però sols hi deixaren una ferida que encara es pot aturar. L'essència de la teua idiosincràsia, perduda en un món industrialitzat. Si pots sentir el colp, és que t'han colpejat. Defensa-la i no la deixes matar. L'essència de la teua idiosincràsia, perduda en un món industrialitzat. Si pots sentir el cor, és que t'han colpejat. Defensa-la i no la deixes matar. Defensa-la i no la deixes matar.